l'ordre del dia, demanaria als diferents grups polítics que hi hagués una modificació de l'ordre i demanaria que el punt número 6, donat que el seu contingut té a veure amb els membres de l'Institut Francesc Ribalta de Solsona que ens acompanyen avui en nosaltres, passéssim el punt número 6 com a punt número 1 i d'aquesta manera els donéssim pas en primera instància i llavors nosaltres continuaríem amb l'ordre del dia. Entenc, secretari, que s'ha de fer una votació d'aquesta alteració? Sí? Molt bé, entenc que tots els grups ja estem d'acord amb aquesta alteració. Doncs passaríem al punt número 6 com a punt número 1. Un aclariment, senyor president. Sí. D'acord. Molt bé. Doncs, sense més dilació, passaríem a tractar aquest primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de suport a la continuïtat del cicle formatiu de grau superior d'educació infantil a l'Institut Francesc Ribalta de Solsona. Passaria la paraula al conseller d'Educació, Francesc Xavier Mas. Moltes gràcies. Bé, fa hores hem rebut l'excepcional i boníssima notícia de que aquest curs de grau superior es mantindrà en principi al Solsonès, si més no deixen que obrin les inscripcions un altre cop i si entenc que si això s'assoleix els alumnes necessaris, doncs ens podrem felicitar d'haver aconseguit que aquest curs doncs segueixi en funcionament aquí al Solsonès i penso que és una molt bona notícia. Hi havia una petita moció que bé, la directora de l'Institut, si és tan amable, ens passaria a llegir. Som partidaris de que en el Consell d'Alcaldes es va aprovar, avui també aprovar-la perquè oficialment en paper no la tenim aquesta bona nova i bé, la passaríem igualment i llavors si ens arriba la notícia doncs ja en faríem el que haguéssim de fer. Endavant. Bé. Bon vespre a tothom. Doncs sí, avui hem sabut que al final doncs, ens deixen fer la preinscripció. Clar, al moment que vam presentar la moció pensàvem i demanàvem el reconeixement del Consell Comarcal doncs, que ens donés suport. I llavors en el seu moment vam presentar aquesta moció. Senyor, havent tingut coneixement que per al proper curs acadèmic 2018-2019 probablement no podrem oferir cap cicle formatiu de grau superior, volem manifestar que vivim i treballem en una comarca poc poblada de la qual som l'únic centre d'ensenyament postobligatori públic i entenem que és primordial, com a tal, tinguem oferta pública d'aquests ensenyaments, que tenim persones concretes interessades en cursar el cicle formatiu de grau superior d'educació infantil, cicle que ja hem impartit en aquest centre des del curs 2004-2005 fins al curs 2015-16. Que enguany estem impartint el cicle formatiu de grau superior d'animació sociocultural i turística, que és de la mateixa família professional que el d'educació infantil i que, per tant, no ens caldria professorat nou. A més, tenim una plantilla de professorat de cicles molt consolidada. Que la nostra comarca està molt mal comunicada, no disposa de transport públic amb horaris adients cap a les poblacions on s'imparteixen cicles formatius de grau superior. Que en comarques poc poblades com la nostra, seria molt important que els cicles formatius que el centre ofereix poguessin alternar-se periòdicament per a facilitar la inserció laboral. És per tot això que us demanem que ens deixeu fer la preinscripció al cicle formatiu de grau superior d'educació infantil i en cas de tenir suficient preinscripció, autoritzar-nos a impartir l'esmentat cicle proper curs acadèmic 2018-19. I demanàvem al ple del Consell Comarcal que ens hi donés suport a aquesta demanda. Molt bé, doncs si sembla passaríem a votar, tot i que com ha dit el conseller d'Educació deixaríem sense efecte en cas de rebre la comunicació per escrit oficialment. D'acord? Per tant, vots a favor de la moció? Unanimitat. Molt bé, i ara sí, cediria també d'altra vegada la paraula a la Teresa, que és la directora de l'Institut, per si vol fer una valoració de tot plegat. Bé, doncs han sigut uns dies difícils, hem mogut tots els fils possibles a nivell d'administració local i doncs, de Consell Comarcal i amb l'esforç de tots doncs, ens podem felicitar que tenim l'oportunitat de tornar a fer el cicle. Bueno, estem molt d'acord amb la moció, però sí que ens agradaria després poder preguntar una mica quin ha sigut aquest camí que hi ha hagut, quins passos hi han hagut
i què es preveu a partir d'ara i què es farà des del Consell Comarcal. Quan siguem a l'Ajuntament, demanem a l'Ajuntament, però que ens informeu una mica quin recorregut hi ha hagut. Sí, li explico una mica des de la perspectiva després, del Consell. Vulguin, No, penso que està bé parlar-ne, és un punt important. Quan vam conèixer-la, vam ser sabedors de la notícia a través de la seva directora, que va trucar-me a mi personalment i m'ho va explicar, i a partir d'aquí doncs, vam endegar diferents accions per tal doncs, de fer pressió perquè, si més no, es contemplés l'opció de la preinscripció, perquè era evident que no deixaven efectuar ni la preinscripció, i nosaltres sí que sabíem que hi havia cert alumnat que estaven interessats en cursar-ho. Per tant, d'alguna manera, no deixaven que fos una realitat que hi hagués unes preinscripcions concretes. Llavors, el que vam fer va ser intentar doncs, parlar amb els diferents estaments, em consta que s'hi va parlar primer a través del director dels serveis territorials i així anar seguint fins al senyor Massagú, que és amb qui s'hi ha parlat a última instància. D'altra banda, el que també s'ha emprès és a través del Consell d'Alcaldes, la mateixa moció que avui aprovàvem aquí o se sotmetia a aprovació aquí al ple del Consell, es va sotmetre a votació també en el Consell d'Alcaldes, al qual doncs, s'hi va donar evidentment suport per una unanimitat i d'alguna manera aquesta més la que aprovàvem avui també contribuïen a fer aquest puntal i aquesta força per tal que això fos així. D'altra banda, des de l'Institut mateix també s'han empès doncs, accions perquè això no fos així i des de l'Ajuntament també, però com que a mi em sembla que em consta dir les que formen part del Consell doncs, han sigut aquestes. Nosaltres estem molt d'acord amb la moció, però sobretot el que estem d'acord és que, a part de la moció d'aprovar aquests actes, també està bé doncs, que hi hagi aquest acompanyament a partir d'ara i que el seguiu fent ben de prop i que hi hagi la intermediació amb la Generalitat a partir d'ara, que ja suposo que hi haurà govern doncs, que es pugui acabar solucionant això, perquè per molt que obrim la preinscripció, doncs, que es pugui materialitzar i que hi hagi una previsió pels propers anys perquè això no torni a passar i no ens hi trobem, perquè de fet és un fet i totalment doncs, que no es pot acceptar i que hem de mirar de reclamar a la Generalitat com sigui que aquí es puguin impartir aquests cursos per tot el que genera més enllà també de l'educatiu que és l'important. No? Molt bé, perfecte. No sé si hi ha alguna cosa més. No, que bueno, pensem que és un... era perdre la possibilitat de fer els cicles on sabia greu per l'institut però també per la comarca, vull dir, és una pèrdua de possibilitats pels nostres joves. Sens dubte, ens resta competitivitat i ens resta formació en tots els sentits, per tant, i perdíem. I per tant, bueno, d'alguna manera felicitar-nos conjuntament de l'acció conjunta, molt bonica. Moltes gràcies a tots per tot. No sé, algú vol dir res més quant a aquest punt? Des de la CUP no, els independents tampoc, entenc que no. Doncs deixaríem aquí aquest punt de l'ordre del dia i passaríem ara al següent punt. Moltes gràcies a tothom per venir. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha algun tema a comentar. Sí, podeu anar, eh? No. Precisament us hem ficat al principi de tot perquè quan ja està ja podeu anar, no cal que d'allò. Moltes gràcies. Passem ara al punt número 3, que és l'aprovació de les bases reguladores de la concessió d'ajuts de transport i menjador escolar per a l'alumnat escolaritzat a la comarca del Solsonès pel curs 2018-19. I ens ho explicarà el conseller d'Educació. Sí, molt ràpid, hi ha molts pocs canvis. Una mica és el del mateix ple passat, que nosaltres tenim potestat amb alguns dels punts, però n'hi ha uns quants que ens venen donat per la Generalitat i és en aquests on hi ha els canvis. Hi ha algun petit canvi en quant a renta i poca cosa més. Molt bé. No sé si des del grup de Convergència es vol fer alguna... No? La CUP? Independents? No? Passaríem a votar el punt número 3 de l'ordre del dia. Vots a favor? Sí, que quedi clar. És el punt número 2 de l'ordre del dia, el que passa és que avui... Ha passat el 3 perquè l'hem... L'hem tractat en tercer ordre. Correcte. Però el punt número 2. No, ja està. Bueno, és que jo, en el moment en què hem canviat el punt, ja m'he canviat tot l'ordre, per això li deia el punt número 3. Val. Passaríem al següent punt, que és l'aprovació de canvi de representant al Consell Supramunicipal de Serveis Socials i ens ho explicarà la consellera d'Acció Social. Endavant. Bona nit a tothom. Bé, hi ha un canvi a la Coral Sant Jordi, que doncs, la Maria Delgado doncs, deixa el seu lloc al Pere Soler, que entra un nou membre. Ja està. Correcte, és això. No sé si hi ha alguna cosa a comentar sobre aquest punt. No? Doncs passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor. Passem al següent punt, que és l'aprovació d'acord de delegació a la Diputació de Lleida de les facultats que aquest Consell té atribuïdes en matèria de recaptació en via executiva de determinats ingressos de dret públic. Això
Es tracta, jo faig una mica d'explicació i si m'equivoco el secretari em corregeix, es tracta precisament de delegar per via executiva totes aquelles infraccions, bé, el cobrament de les infraccions, més que res la majoria són per abocaments indeguts i d'altres que s'estan aplicant doncs, als infractors que produeixen aquest tipus de molèsties i per tant per poder delegar aquesta part executiva de, pel que fa a les sancions d'aquest tipus ho han d'aprovar com a un acord de ple. No sé si... Sí, és així. Val, doncs és això. Si per part del grup de Convergència es vol fer alguna esmena, no? De la CUP, independents, no? No? Passaríem doncs a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació, nomenament d'un representant a la comissió de seguiment del centre de recollida de gossos dels ajuntaments de la comarca de menys de 500 habitants i que hagin signat conveni amb l'Ajuntament de Solsona. Es tracta precisament doncs, d'això, d'anomenar una persona que sigui la representant d'aquests municipis en, pel que fa a les gestions de la gossera. Llavors el que es va proposar és en el mateix Consell d'Alcaldes i per proposta de la comissió d'estudi que fos un dels alcaldes que hi tenen conveni el qui representés tots ells, perquè la proposta inicial era que ho fos el conseller de Medi Ambient, no? Però ens va semblar correcte i es va arribar a l'acord en el propi Consell d'Alcaldes de que la representant seria l'alcaldessa de Castellar de la Ribera, que també havia estat consellera d'aquest ple del Consell Comarcal, la senyora Claus Tristunyer. En principi aquesta és la proposta. No sé si hi ha algun tema a comentar amb això. No? Per la CUP? Sí, endavant. Una cosa, en el mm-hmm. cas del nostre grup, el que vaig comentar a la comissió d'estudi era que fossin un dels alcaldes, sinó que fossin els alcaldes que estaven, o els municipis que estaven dins del conveni, els que decidissin que havia de ser mm-hmm. aquesta persona. En cap cas que no ho fos el conseller, correcte, ni que ho fos un dels alcaldes, sinó que fossin ells els que ho triessin i no nosaltres com a ple. Sinó sí, potser no ho he explicat bé, eh? Correcte. Sí. En el Consell d'Alcaldes dels sis municipis de menys de 200 habitants que hem signat el conveni hi havia cinc alcaldes presents. Dels cinc alcaldes presents vam manifestar qui volia ser, qui volia anar a fer aquest seguiment i entre tots es va consensuar dels cinc que érem que hi anés la Claustre. Que en el fons crec que lo important és que ja que els sis municipis formen part d'aquesta comissió de seguiment indirectament, que en aquest cas lo important és que hi hagi una bona coordinació entre els sis municipis i que arribi tota la informació sigui qui sigui el representant. Sí, sí, bueno, suposo que la cosa anirà per aquest camí. Clar. Molt bé, res més, tot aclarit per part dels independents? Sí, tot correcte, doncs passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Vale, el següent punt feia referència a aquest que hem alterat l'ordre, l'hem col·locat al començament i passaríem ara al punt número 7, que és l'aprovació de la moció per l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la denúncia de la deriva antidemocràtica i autoritària de l'Estat espanyol. I ens en llegirà els acords el vicepresident segon. Endavant. Gràcies, presidenta. Només aniré a llegir els acords. Per tots aquests motius, el Consell Comarcal del Solsonès acorda: primer, exigir la llibertat immediata de tots els presos polítics: Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Segon, exigir el retorn de tots els consellers i polítics catalans exiliats: Carles Puigdemont, Clara Ponsatí, Antoni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret, Marta Rovira i Anna Gravial, i la garantia del respecte absolut dels seus drets polítics, ciutadans i humans sense veure's sotmesos a cap judici pel seu lliure exercici polític. Tercer, declarar la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractaments internacionals, en tots els tractats internacionals i manifestar la persecució de la lliure expressió, de la vulneració dels drets polítics i humans i del dret a decidir dels ciutadans per part d'un estat que jutja les idees i empresona en forma il·legal. Quart, denunciar l'evident manca de separació de poders a l'Estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació per part de l'Estat. Cinquè, demanar a les institucions europees que no continuïn emparant accions pròpies d'una dictadura i apel·lar a la justícia internacional perquè intercedeixi de manera immediata i garanteixi el respecte dels drets ciutadans catalans. Sisè,
instar totes les entitats a defensar els drets fonamentals civils polítics, la llibertat, la democràcia i els nostres legítims representants escollits democràticament pel Parlament de Catalunya. Setè, atenent a la crida del molt honorable president del Parlament de Catalunya, el senyor Roger Torrent, aquest Consell Comarcal vol demostrar el seu suport a la crida unitària del president i també a la plataforma Espai i Democràcia i Convivència, que té com a objectius la defensa de les institucions catalanes, la convivència, la cohesió social i els drets de les llibertats de la ciutadania. Vuitè, el Consell Comarcal del Solsonès denuncia i es mostra totalment contrari a la persecució de l'Estat a través dels cossos policials i judicials contra els comitès de defensa de la República, atemptant directament contra els drets civils, polítics i humans dels ciutadans de Catalunya. Així mateix es posiciona a favor de la llibertat de reunió, d'expressió, d'associació i ideològica i reclamar el respecte a la voluntat popular a favor de la construcció de la República Catalana. Novè, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, a l'Oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU pels Drets Humans, així també com l'Associació Catalana de Municipis, l'Associació de Municipis per la Independència, l'Associació dels Micropobles i l'aprovació de la present moció. Molt bé, doncs dono la paraula als diferents grups. Des del grup de Convergència, vol afegir alguna cosa? No? No? Independents tampoc? Sense més dilació passaríem doncs a aprovar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Molt bé, seguim ara amb el punt número 8, que és l'aprovació de la moció que presenta el grup municipal Candidatura d'Unitat Popular per donar suport als comitès en defensa de la República i la residència civil activa i no violenta. Ens el defensarà, entenc, representant de la CUP. Endavant. Passaré a llegir els acords. Primer, el Consell Comarcal del Solsonès considera una forma d'acció política absolutament legítima la protesta, les mobilitzacions, la resistència i la desobediència civil activa i no violenta pròpia d'una democràcia madura. Segon, manifestar el suport del Consell Comarcal del Solsonès als comitès de defensa de la República i les seves accions de resistència i desobediència civil activa i no violenta arran de la ràbia repressiva de l'Estat espanyol. Tercer, el Consell Comarcal del Solsonès denuncia i es posiciona clarament en contra de les operacions de l'Estat que utilitzen els diferents cossos policials i instàncies judicials contra les actuacions del CDR. En aquest sentit, exigeix l'arxivament de totes les causes obertes contra activistes dels comitès de defensa de la República. Quart, el Consell Comarcal del Solsonès denuncia la criminalització de la protesta social, la repressió i la violència institucional i es posiciona a favor de la llibertat d'expressió, la llibertat ideològica i la llibertat de manifestació i la voluntat popular a favor del dret a l'autodeterminació i la construcció d'un país millor des de baix i per totes en forma de república. Cinquè, manifestar el compromís del Consell Comarcal del Solsonès en col·laborar en la defensa dels solsonencs i solsonenques que vegin vulnerats els seus drets polítics. Sisè, comunicar aquests acords al Parlament de Catalunya, l'Associació de Municipis per la Independència, l'Associació Catalana de Municipis, l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i l'Associació de Micropobles de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. No sé si es vol afegir algun... No? El... Sí? Endavant. Una observació ben trobada, perquè nosaltres sempre l'hem detectat però no hem dit d'allò, no hem dit res més. Sí, se subsani doncs aquest petit error, és un error de teclejar, entenc, però no és gens menys important. Molt bé, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna cosa més a observar, no? Els independents, no? Pues passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Passem ara al punt número 9, que és informes de presidència i dels consellers amb responsabilitats de govern. Passo la paraula al vicepresident primer i conseller d'Educació i Transports. Bé, la notícia més important és la que ja hem dit al començament de tot, que és almenys les preinscripcions d'aquest cicle formatiu. Després també, durant aquest mes, doncs, hem participat a la Fira de l'Estudiant a Manresa com a comarca. Felicitar moltíssim a la Neus Remallat, a la tècnica, que ha treballat moltíssim, també el Joan Caelles a l'hora de la feina de muntar i desmuntar estants, a l'escola agrària que també ens ajuda molt cada any, i com no, a totes les escoles i tots els joves que han participat de forma massiva, com ja portem 2 anys, totes les escoles, tots els instituts hi van i penso que és per felicitar-se. I per acabar, les cosetes típiques que van passant cada mes i que vaig explicant cada mes, d'abusos, ara doncs, l'interurbans ens faran obres al camí al cementiri, també estem mirant aviam com ho endrecem, com ho podem fer-ho, igual l'escolar, que també en el Vinyeri teníem algun problema, i també doncs,
anar mirant de subsanar aquestes cosetes que van sortint del dia a dia. Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula al vicepresident primer, segon, perdó, i conseller de Protecció Civil. Bé, només poca cosa. Primer, que ja s'ha acabat la campanya de protecció civil d'hivern i els costos que hem tingut al Consell Comarcal per aquesta campanya ha sigut de 9.043 euros. Ara ja ha acabat la campanya d'hivern, ja com que el canvi climàtic va molt accelerat tot això, ja de seguida començarem ja la campanya d'estiu de prevenció d'incendis, perquè d'aquí 4 dies tornarà a fer calor i amb l'herbassa que hi ha hi haurem d'activar aquest tema. I llavors també comunicar-vos, que suposo ja ho sabeu, que el Consell Comarcal del Solsonès va ser convidat a participar en una jornada de prevenció d'incendis a Barcelona com a ponent, explicant l'experiència que tenim aquí a la comarca. Va ser l'únic que va ser convidat de la Catalunya Central. Vull felicitar el tècnic, el Xavier Soler, que és el que ens va representar i va posar en valor la feina ben feta d'aquesta àrea i la feina ben feta que es fa des del Consell Comarcal a la Protecció Civil. Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula ara al president del Patronat de Turisme i al conseller de Promoció Econòmica. Endavant. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Quan el Patronat de Turisme, la campanya està en plena acció, estem al mes de maig, estem portant 10 dies aquesta campanya, la primera valoració, si ens com a molt, molt modesta, estem molt satisfets. El proper ple esperem portar ja una valoració molt més definida i tancada. Sapigueu que la setmana passada també, dins del marc de la Fira de Sant Isidre, es va fer l'acte a la Sala Polivalent, és el segon any que ho fem, així com per escalfar la fira, no? Hi havia el Quim Masferrer, van vindre unes 800 i escaig persones, ho considerem doncs, com a un èxit, sobretot del Quim Masferrer, només faltaria. No? I també sapigueu doncs, que demà hi ha la inauguració de la fira, tots hi esteu convidats. No sé si algú ha llegit o no ha rebut el missatge de que el president de la Diputació farà un retard de mitja hora, per tant, la inauguració la començarem a les 10:30 d'aquest Consell. Per la meva part, res més, presidenta. Gràcies. Molt bé, gràcies, Josep. Abans de donar la paraula a la consellera d'Acció Social, deixeu-me excusar que no tenim amb nosaltres la presidenta executiva del centre sanitari. Per motius laborals no pot estar aquí, es troba amb temes de feina i, per tant, n'excuso l'assistència. No tenim el Josep, però el tenim aquí. Per tant, gràcies, Josep, per venir, que sé que fa un esforç per fer-ho. Ara sí, passo la paraula a la consellera d'Acció Social, Joventut i Igualtat. Endavant. Gràcies, Sara. Bé, només a dir-vos que el dia 21 d'aquest mes arribarà la primera família de refugiats aquí a Solsona. És una família ucraïnesa, són una família, bueno, un matrimoni amb un nen de 7 anys i els estaran ubicats al pis que té l'Ajuntament sobre la Sala Polivalent. I que suposo que havíeu sentit que es faria tot un curs, el curs de mentors per donar, ajudar a tot aquest tema dels refugiats, doncs, bueno, queda suspès perquè com que no hi ha pressupostos ni hi ha res, doncs bé, ens han dit que fins al setembre en principi estarà suspès. Esperem que al setembre es pugui engegar aquest curs de mentors. I per part meva ja està. Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula al conseller de Medi Ambient i Esports. Endavant. Bé, un parell de temes sobre l'abocador. Per un costat, aquests dies estem procedint a la contractació d'alguna maquinària suplementària que va a l'abocador, sobretot el que és la zona de pretractament i a la zona de la forn, com és el posar-hi un electromany molt més potent del que n'hi havia fins ara, per un costat, i per un altre costat fer un barrejador de cara a la fracció orgànica, perquè bueno, el sistema que van servir ara és molt ancestral i amb una pala van barrejant quan realment amb aquesta màquina doncs, es farà. Llavors aquest barrejador va juntament amb un tractor i una pala doncs, per poder fer la càrrega i descàrrega. Això per un costat. Per l'altre costat, vam fer una reunió ara fa pocs dies amb Medi Ambient. D'entrada, ens estan apretant força pel tema de que baixem tonelades com sigui de l'abocador de Clariana. Fins al punt que se'ns han compromès a fer algunes coses que els vam demanar, com posem per cas el projecte diguem global de lo que fora l'ampliació en aquests moments total que pot tindre aquell abocador, que era, o sigui, se'n va fer una primera fase, això ho faré una segona fase. El projecte s'han compromès a fer l'ells i fins als gratuïtament de que el setembre-octubre més o menys el tingués en marxa i s'han compromès a que això més o menys, o sigui, tenim una estimació de costos que pot superar el milió d'euros per fer aquesta ampliació
i han adquirit el compromís doncs, de poder treballar a efectes de que més o menys el 50% d'això ho poguessin pagar ells. Tenint en compte que és una història que l'hauríem de fer abans del 2020, perquè el 2020 comença a canviar algunes coses. Però és amb un condicionant, que és que baixem tonelades a base de portes a porta. Per tant, ja sé que hi ha gent que li agrada més o que li agrada menys, però la història va cap aquí inexorablement. O sigui, de fet, ens diuen això, diu, escolta, si voleu que us en pagueu la meitat, enllestiu el tema aquest. Bé, bàsicament això. Llavors hi ha algun altre element, que és el fet de com es pot fer la recollida a nivell rural, que també un cop tinguem un famós estudi del qual encara ens ha d'arribar una subvenció doncs, per poder-lo realitzar, també hi ha un cert compromís de que bueno, ens donaran un cop de mà important per poder-ho implementar. Res més. Molt bé, moltes gràcies. Perquè si li sap bé, com que hi ha el punt de pregs i preguntes, esperem, sí? Val, doncs acabem les informacions i li passo la paraula. En quant a informacions, deixeu-me que us expliqui, aquesta setmana, bé, de fet fa un parell de dies, va haver-hi la presentació de la següent fase del procés participatiu, o la presentació, podríem dir, ja del que s'entén com a governança participada, perquè doncs, el propi procés ja va arribar a un punt que les propostes per part de la ciutadania i les sectorials que es van fer i després de la Convenció de Municipis tenen prou entitat com perquè això deixi de ser només un procés. El que es tracta precisament és de passar a formar aquesta governança participada que no és res més que complir amb la voluntat dels que els ciutadans ens fan arribar. Llavors, dir-vos que per facilitar tot això estem en plena, precisament en plena campanya de crear un cens de participació perquè per tal de que qualsevol consulta o referència que fem en aquest sentit doncs, tingui plena validesa i sigui completament rigorosa, fa falta tenir un cens de participació i aprofitem precisament aquests dies de fira perquè qualsevol persona, ciutadà de la comarca, doncs, pugui registrar-se, és completament gratuït, evidentment, i hi haurà unes hostesses a l'estand del Consell Comarcal que ho ajudaran a fer a qualsevol persona i dir-vos que contra més persones ho facin millor perquè la participació és important que la base sigui prou àmplia com perquè com més persones hi participin millor. Val? Per tant, que sapigueu que es fa això. Dir-vos també que aquest punt de la participació, que és el punt on la gent ha de votar no? a través del seu mòbil o de les seves eines, i que per això es necessita el cens, és el punt on hi ha les 21 propostes que van sorgir fruit de la síntesi de les fases anteriors. Val? I llavors a partir d'aquí es tracta de que contra més persones ho votin, millor perquè ens determinaran la posició no? del que els ciutadans creuen que és prioritari i urgent i el que no. Per tant, si ens ajudeu a fer-ne difusió i com més persones doncs, es posin i es donin d'alta en el cens, millor per tal de que això doncs, vagi en dansa. Dir-vos també que avui s'ha fet la presentació del projecte Gegants Immortals. Si us recordeu, en el passat ple van haver-hi diferents punts que anaven amb referència a nomenar o dotar de la màxima protecció a les estàtues menhir trobades a diferents punts municipis del Solsonès i un precisament a Cardona. Després doncs, d'aquesta part de dotar de la màxima protecció aquestes estàtues menhir a través de nomenar-los com a becils, bé cultural d'interès local, el que es va demanar al Consell Comarcal per part del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona és que capitanegéssim i que féssim de gestors per tal de poder-nos acollir amb una subvenció al Departament de Cultura, que això també precisament vam fer, si us recordeu, la modificació de crèdit pertinent en el passat ple de 35.000 euros, dir-vos que aquesta resolució ha estat positiva i que s'han otorgat aquesta quantia per tal de poder tirar endavant aquesta primera fase del projecte de Gegants Immortals. La primera fase es tractava d'una fase de consolidació de la pròpia estàtua, dels primers treballs in situ per tal de garantir l'aixecament i el transport i ser dipositades totes en una de les sales de Riner, d'allà de la Casa del Miracle. Aquesta és la primera intervenció. Que amb els 35.000 euros no es cobreix la totalitat del cost d'aquesta primera fase i s'ha demanat també un ajut extraordinari a la Diputació de Lleida d'uns 15.000, entre 10 i 15.000 euros més per tal de poder tancar i cobrir del tot el finançament d'aquesta primera fase. Avui precisament hi ha hagut doncs, la roda de premsa que presentava aquest projecte, s'ha fet en el Museu Diocesà i Comarcal i ha participat doncs, des de diferents alcaldes de la comarca, el director dels Serveis Territorials de Cultura, els diferents tècnics i arqueòlegs
del Servei de Cultura i de Museus i els tècnics del nostre museu. Entre d'altres també hi havia el director i diferents personalitats. Dir-vos també, bueno, i com ja ha dit el president del Patronat de Turisme i director de la Fira, que estem a les portes d'una nova edició de la Fira de Sant Isidre. No deixa de ser, podríem dir, que una de les festes majors de la comarca. D'alguna manera tots més o menys hi estem identificats i per tant doncs, bé, us convido que la gaudiu i participeu i la compartiu amb qui tingueu més a mà. I per la meva part, res més, l'últim apunt que volia afegir és a nivell de comunicació. Dir-vos que estem intentant, doncs, a través de l'àrea de comunicació i del tècnic i del cap de premsa, del Xavier Soler, que doncs, a través de les xarxes socials hi hagi una presència cada vegada més potent per part de la institució, i dir-vos, per exemple, tall d'informació, que a nivell de Facebook passem a 4.478 seguidors, que no és una xifra menor. A nivell de Twitter en portem 1.307, i a Instagram, amb només 5 mesos que fa que hem obert el compte, 938 seguidors. Estem contents perquè d'alguna manera quan comuniquem doncs sabem que tenim un abast important. I bé, en aquest sentit, dir-vos que en quant a estadístiques de Twitter hi ha hagut 54.000 impressions en tan sols 28 dies i 6.000 impressions tan sols en la darrera setmana. Jo entenc que d'alguna manera ens hem de felicitar tots plegats, perquè si estem tots a dins del Twitter i uns retuitem els uns als altres, doncs ho volia dir precisament per això, per agrair-vos a tots aquesta capacitat de comunicació envers la ciutadania i a través de les xarxes, i sobretot agrair la feina del tècnic i del cap de premsa. Moltes gràcies a tots. I ara sí, per part meva ja està, passaríem al punt últim, que és precs i preguntes, i passaria la paraula al conseller Robert Moles, que ja abans l'ha demanat. Endavant. Ja està. Passo doncs la paraula al portaveu del grup de sí. Convergència i Unió, endavant. Respecte també a l'abocador, entenem que aquests dos treballadors que estaven doncs, amb l'empresa que estava gestionant l'abocador, actualment ja estan amb la plantilla del Consell Comarcal i estan cobrant des del Consell Comarcal, sense cap tipus de problema. Estan... També ens ha sorprès que ens hagi dit el mètode pel qual diu que aposta el Departament de Territori, que és el porta a porta. Jo crec que això no ho han dit mai, sinó que han dit que s'havia de reciclar més. Això sí que ho hem... Bueno, jo no em refereixo a les reunions que pugui tenir, sinó a les directives que segueix a nivell públic. Jo que sempre he advocat és perquè hi hagi un més reciclatge, un més aprofitament, que no hi hagi aquest percentatge que és fins i tot inferior amb la mitjana de Catalunya. Però el porta a porta així d'aquesta manera, com tan taxativament, com ho ha dit vostè, no... És exactament així de taxatiu. Dic que si no, a més parlava no parlava de comarca, perquè va dir que s'havia de fer l'estudi de més, parlava exclusivament de porta a porta. Entenc que, òbviament, el porta a porta comporta una millora recollida selectiva, això està clar, un major recollida selectiva, i parlava més de Solsona i Cardona, de tots dos. I parlava de porta a porta. I digue-li com vulguis. No, digue-li com vulguis, no, i l'estic dient el que és oficial, però bueno, això cadascú, se m'ha sigut curiós de que digués això, com escolta, cadascú segueix els mètodes que creu perquè hi hagi un major reciclatge, que creiem que és l'important, i com s'apliqui cadascú ho sabrà, i cadascú serà lliure de fer-ho com cregui. La cosa va per aquí, no t'enganyis. No estic dient si va per aquí o si va per allà, aquestes afirmacions tan taxatives a vegades no ens sorprenen. Volíem preguntar... envers d'una qüestió que es va tractar a la comissió d'estudi i que doncs, ens hem enterat després, és perquè a l'última comissió d'estudi la presidenta va assegurar doncs, que totes les mocions que rebia de qualsevol instància les passava a estudi de la comissió doncs, perquè poguessin ser valorades si entraven o no en el ple. I ens ha sorprès moltíssim doncs, enterar-nos després doncs, que es va entrar una moció sobre Llanera, sobre aquesta disputa que hi ha d'aquest territori del Solsonès, que és un límit de la nostra comarca, entre Torà i Llobera. Volem saber, primer de tot, perquè no se'ns va informar que hi havia aquesta moció, i en segon lloc, doncs, per què no s'ha inclòs. En primer lloc, doncs mira, no sé,
suposo que us podeu informar com no. En principi nosaltres vam estar fent consultes amb el secretari perquè la idea principal era d'introduir-la en l'ordre del dia sense problema. El que passa que el secretari, bueno, potser que ho expliqui millor el secretari, no? Sí, se'ns va demanar que fes una consulta, atès que el pronunciament del Consell Comarcal al seu dia, que té caràcter preceptiu però no vinculant, venia motivat per l'expedient de canvi de comarca que havien endegat els municipis de Torà i Biosca, atès que aquest expedient va quedar aturat perquè la llei de comarcal de Catalunya exigeix la realització d'una consulta popular que ratifiqui la iniciativa feta pels ajuntaments. I en el seu moment, parlo de memòria, però em sembla que fa uns 4 anys, la Generalitat de Catalunya va sol·licitar al govern central autorització per poder fer aquesta consulta i que el govern central, amb acord de Consell de Ministres, la va denegar textualment per raons de fons i de forma. Esclar, la tramitació ha quedat aturada perquè això és un requisit essencial que exigeix la llei catalana per poder operar el canvi de comarques. Llavors, això és el que se'ns ha informat des del departament competent i a més, a pregunta taxativa meva de dir, així, però l'expedient està caducat, hauríeu de dictar una resolució declarant-lo caducat, diu sí, està caducat i ens falta fer-ho, però segurament ho farem. Però aquest expedient no té més recorregut perquè el requisit essencial de la consulta no es pot celebrar perquè no ens han donat l'autorització. Sí, bueno, està molt bé aquesta explicació jurídica, però estava parlant de política i amb la presidenta. I jo crec, entenc que és una moció política que expressa unes intencions determinades molt clares. Que aquí també tenim l'alcalde de Llobera i tenim els regidors de Llobera, que a més jo crec que estan en aquesta línia tot el consistori. I més quan venim després d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en el qual ha tombat la delimitació que feia la Generalitat i que Llobera no s'hi sentia del tot còmode, però almenys doncs, està en aquest sentit. I Torà ha fet aquesta primera victòria que en podríem dir moral. Pensem que si s'havia entrat aquesta moció, més enllà que a nivell jurídic l'estat de la qüestió sigui complicat, que s'hagi caducat aquesta resolució, etc., es podia fer un pronunciament d'aquest ple molt clar envers el que estan demanant els ciutadans de Llobera, que jo crec que comparteixen abastament tots els ciutadans de la comarca, i hagués sigut un gest polític molt important. No dic, estic dient jurídic, no sé si s'ha de tornar a fer validesa d'aquesta resolució o s'ha d'esperar en altres estats jurídics, però a nivell polític crec que hagués sigut molt important. I a més tenim present que el seu grup ara fa 4 anys i just en aquestes dates es va aixecar d'aquest ple del Consell Comarcal totalment contradet, perquè el senyor secretari els va explicar molt bé com entrava aquella moció i no van assistir a la inauguració oficial de la fira per aquest tema, precisament per incloure una moció que anava en aquest sentit. Per tant, és que ho trobo bastant indignant de cara als ciutadans de Llobera, de cara fins i tot a l'Ajuntament de Llobera, al seu alcalde, al seu alcalde accidental, als regidors, de que no s'hagi portat això en el ple. I amb aquella vehemència que ho vau defensar fa 4 anys, ara ens trobem totalment sorpresos de que hagi passat així com aquell que ni vol la cosa. I a més, vostè hagi dit en l'última comissió d'estudi que qualsevol moció que entrava en el Consell Comarcal, ho va dir així, passava a l'estudi de la comissió. Per tant, no té explicació i miraríem de demanar una correcció. Jo m'he enterat tard, però si no haguéssim demanat que aquesta moció entrés en el ple, però em trobo totalment descabellat que avui no hi hagi un pronunciament clar i més després d'aquesta sentència que jo entenc que ha sigut una vedada brutal, no sé de qui ha sigut, però no s'ha defensat prou bé això. I ja que també estem parlant del límit comarcal més enllà del límit municipal, ens toca a tots i penso que ens hauríem de pronunciar. Molt bé, ara li faig l'explicació oportuna. Si li sembla, en primer lloc em sap molt greu que utilitzi aquests termes per fer un cavall de batalla política. És del seu interès, a mi em sap greu perquè en tot això ho desprestigi tot, però bueno, és el seu modus operandi, no m'estrany. En qualsevol cas jo li faig l'explicació. És cert que jo qualsevol moció la passo. Aquesta precisament no la vaig passar perquè ho vam comentar un dia a comissió de govern i com que ens va fer l'explicació oportuna al senyor secretari, vam quedar doncs, que si ja estava ja anul·lada i s'havia deixat sense efecte, doncs que no calia tornar-ho a embolicar.
que en qualsevol moment la podem passar i no hi ha cap problema. I així ens ho tractaríem a la comissió d'estudi, com ho fem amb totes les mocions, només faltaria. El que passa és que ens sembla que si ja està una cosa anul·lada, no cal retornar-hi i no cal tornar a remenar-ho. Però en qualsevol cas no hi ha problema en aquest sentit. Nosaltres estem en la mateixa situació que en el ple aquell que havíem de prendre l'acord de si sí o si no i que ens vam aixecar i vam marxar. Continuem pensant exactament el mateix. Aquí, qui ha canviat d'opinió és algun dels regidors o algun dels consellers del seu grup, que ara sí i després no, no ho acabo d'entendre. Però bé, en qualsevol cas, vostès ho explicaran quan ho creïn convenient. En qualsevol cas, aclarir també que si no vam anar a la inauguració de la fira, no va ser per aquell motiu, sinó que va ser perquè en aquells moments el president d'aquest Consell Comarcal estava en qualitat d'investigat per tot el que ja coneixem i que no tenim ganes de tornar-hi. Vull dir que és molt diferent una cosa de l'altra. Em sap greu perquè jo ja sé que vostè no hi era i ara també ho volia utilitzar com a cavall de... Ah, sí, era cap de premsa, exactament. Ho volia utilitzar com a cavall de batalla política i ja li dic que em sap molt greu perquè en aquests termes el que s'ha de tenir és més respecte cap al que s'està tramitant, sobretot molta sensibilitat envers la ciutadania i no utilitzar-ho per fins partidistes perquè d'això no se'n treu res de bo. Però en qualsevol cas, és el seu modus operandi, ho ha deixat clar i jo ja li he explicat els motius pels quals m'ha fet vostè la pregunta. És vergonyós que tinguéssiu aquella vehemència fa 4 anys, que us aixequéssiu, que no seguíssiu l'ordre del dia, que no votéssiu ni un punt de l'ordre del dia, ni escoltar, marxéssiu d'aquesta sala, no fent les vostres funcions de representants públics i avui, aquesta setmana, no hagueu portat aquesta moció aquí dins. Jo ho trobo d'una incoherència brutal. I no estic fent cavall de batalla. El que feia cavall de batalla van ser vostès aixecant-se d'aquell ple i marxant. Quan no els hi van convèncer, les explicacions que els donava el secretari, aquell que actualment esteu utilitzant amb motius jurídics, que estem parlant d'una moció política, esteu utilitzant motius jurídics per no passar aquesta moció. Nosaltres no tenim inconvenient en aprovar-ho. Doncs passem-la. Si hi ha un requisit jurídic, ara estic parlant jo, si hi ha un requisit jurídic que està desfassat, està caducat, es pot treure, es pot tornar a actualitzar, el que sigui, però jo em refereixo al sentit polític de la moció. No, vostè, que està molt clar, l'únic que hi té aquí és un sentit partidista, no s'equivoqui ni enganyi ningú, i no ens vulgui fer combregar amb rodes de molí perquè no hi passem. Ara, una altra cosa és el que vostè en extraurà tot plegat. I aclarim d'altres coses. Nosaltres tenim la mateixa opinió que del seu moment. El grup d'Esquerra sempre té la mateixa opinió. El que passa és que ara estem pendents, si és cert, d'aquesta governació, si ens passa el que els vam demanar del tema de si això ha prescrit o no. Que sembla que sí. Esperem. Que hem de passar la moció, no tenim cap problema. Ara, els que ens han canviat d'opinió, ha sigut el vostre grup polític, que en el seu moment no veu acceptar entrar una moció. És que no és veritat. Va ser el seu vostre grup polític que no veu voler entrar una moció que ara venia aquí a defensar. Ara podria fer com feu vostès. Dir-li al senyor secretari per què no va entrar aquella moció. Li podríem preguntar. Per què no va entrar aquella moció, senyor secretari? Aquell dia, amb aquell ple... Sí, perquè faltava el requisit de l'informe previ al Consell d'Alcaldes. Doncs estem d'acord. I a més, en el meu cas, jo sempre he estat d'acord. El regidor del meu grup polític, el senyor Joan Vendrell, a l'Ajuntament de Llobera, jo sempre li he fet cas i sempre me n'he refiat d'ell amb aquest tema. No sé què m'estan dient ara del canvi d'opinió. Són vostès... Molt curiós que faltava el requisit de l'informe previ del Consell d'Alcaldes. És que és acollonant. Bé, deixem-ho estar. Que tens tota la raó, Marc, ja està. Escolta'm, això ho ha dit el secretari, no ho he dit jo, no? La raó formal era aquesta, però esclar, es podia haver convocat el Consell d'Alcaldes perquè ho informés. Si li sembla correcte, nosaltres el proper ple el passem, el votem i nosaltres tenim la teva opinió des del primer dia. Ara, torno a dir, el que han canviat la versió no ha sigut mai Esquerra. No, és que això no és veritat. Ha sigut vosaltres, ha sigut Convergència i Unió, és així. Això no és veritat. No és veritat, i els nostres regidors de l'Ajuntament de Llobera sempre han defensat absolutament el mateix. Això no és veritat. Jo no parlo amb els regidors de l'Ajuntament de Llobera, jo parlo del Consell Comarcal del Solsonès. No, i el Consell Comarcal igualment. No, perdona, jo hi era i sé com ve com a el tema. Vostè era cap de premsa, jo era conseller comarcal. I què vol dir amb això? Quina referència fa a mi el meu passat com a altres? No, perquè jo sé el tema que la vaig viure.
Vull dir que jo sé com va anar tot això. Sí, també ho vaig viure, també ho vaig viure. És vostè que s'hi ha referit en el passat, quan ens han retret, ara li convé i després no. No, senyora. Una cosa és fer-se referència al seu passat polític, l'altra cosa és... Va ser que a vostè li molesti molt que se li retregui que va ser cap de premsa d'aquest Consell Comarcal. A mi no em sap cap greu. Sí que li molesta cada vegada que es diu un retreu. I n'estic molt orgullós. Però és molt penós el que està fent. I demostra la seva altura, sobretot moral, a l'hora d'intentar donar lliçons als altres. No sé quina necessitat hi ha de dir aquestes coses, però és igual. En fi, cadascú té la seva qualitat com a persona i en aquest cas és la seva, que ja la coneixem. I sempre utilitza per fer demagògia i intentar cavalls de batalla, partidistes. Escolta, aquí cadascú defensa les seves idees amb la màxima honradesa política que pot. I escolta, aquestes són les meves, i avui les he dit. Jo crec que tenint aquí l'alcalde de Llobera, també penso que s'hi podria, almenys, sentir una mica d'acord amb això que estem dient. Ja li he dit que escolta, hi estem d'acord. I si agafeu el guant que en el pròxim ple pugui entrar, doncs benvingut. Però se'ns fa estrany que també tan taxativament en l'últim comissió d'estudi digués que qualsevol moció passava per allà i no passés. I no és una cosa menor. Vostè, i avui tampoc no n'ha informat els informes d'aquesta sentència que hi havia hagut. Per tant, que passi així per alt, ens sap greu. Per nosaltres donem el tema per tancat, passaríem a un altre tema. Bueno, vostè donarà el tema per tancat, però a mi em dol molt... Per la nostra banda, per la nostra banda. Sí, sí, a mi em dol molt que l'utilitzi de la manera com l'està utilitzant. En qualsevol cas, nosaltres, la nostra posició és la mateixa, i si es tracta d'aprovar-ho, ho farem. L'únic que estàvem fent és no avançar-nos i fer les coses pas a pas. Vostè ho necessita per la vostra ímpetu del tema de cavall de batalla política, ja li acceptarem, però és molt lleig. Sara, si la moció entra abans de la comissió d'estudi, és tan fàcil com passar-la per allà i mirar-ho i valorar-ho, i ja està. I més quan ho vas dir ben claríssimament, qualsevol moció jo la porto aquí. Però si li estic dient que sí. I a l'última comissió d'estudi em vam retirar dos, ja ho sé, però llavors no em digui que jo tenia un interès especial. No, simplement, si arriba una moció, sigui quin sigui el seu contingut, passa per la comissió d'estudi. Això ho va afirmar. El problema és aquest, que potser no ho hauria de fer, perquè al final l'ordre del dia és susceptible de la presidenta. I jo tinc ganes que tots ho debatem tot. Doncs resulta que amb aquesta voluntat que entre tots ho fem tot, ara vostè ho aprofita per fer-ne un lloc. No estic aprofitant, és el que vas dir. I tant que sí. És el que vas dir. És el que faig exactament. El que passa és que evidentment les coses es tracten en comissió de govern. I si hi ha un pas previ, això no vol dir que no l'hagués portat en el moment que hagués fet falta. Ja li he explicat. El que passa és que vostè hi vol veure aquí una no sé quina mala voluntat i no n'hi ha cap. És senzillament el transcurs natural de les coses. I torno a repetir, l'únic interessat en que això sigui un cavall de batalla política és vostè. I ara ho demostra fent això. Que nosaltres estem interessats, que nosaltres estem molt interessats en aquest tema. Mentida. Això és claríssim. Mentida. Per això ho diem avui aquí, que estem molt interessats en aquest tema. Bueno, vostès diuen que pot esperar. Bueno, doncs ja està bé. En qualsevol cas, canviant de tema, volíem preguntar també quins passos s'han seguit per solucionar els problemes que es van detectar a pediatria i després de la reunió que es va fer amb els pares i mares. Això, si no li sap greu, esperem que hi hagi la presidenta executiva i li tornem a preguntar i ella ho podrà explicar bé. Si no li sap greu... Igual, no cal que ho expliqui en profunditat, però si sap que s'ha fet alguna cosa o no... Perquè sí que teníem... Ja ho sé. Algunes coses ja es van explicar. De fet, alguns temes que van sorgir en el dia de la reunió es van parlar a nivell de direcció mèdica i a nivell de pediatria i a nivell de recepció, perquè eren alguns temes que eren susceptibles de tractar-se amb tots ells i algunes d'aquestes coses s'han subsanat. Però jo m'esperaria que hi fos la presidenta, per respecte a ella i a les seves accions, per tal que ella ho pugui explicar de manera més concreta i més profunda. No, si ho entenem perfectament, però simplement ho diré perquè sí que sabem que s'ha fet algun pas. Sí. Si es podia explicar una mica, però és igual. Correcte, correcte. Sobre la participació no m'ha acabat d'entendre massa bé tot el que he explicat. Entenem que ara hi haurà una votació a través d'una aplicació, que l'aplicació aquesta existeix encara, ja sí. Es pot baixar? Sí, el que passa és que no, encara s'està tastant, és a dir, en breu, jo em sembla que a partir de demà ja es podrà. És una aplicació que es diu Eixams, vale? Que ja es va aprovar el dia que es va fer la convenció de municipis, que per cert també ens hauria agradat que hi fóssiu, però bé. El dia de la convenció de municipis es van donar a conèixer les 21 propostes que són fruit d'aquesta síntesi i a partir d'aquí es va donar a conèixer l'aplicació a partir de la qual es podrà votar. Per tal de poder votar, abans per això s'ha de fer, cada persona que vulgui participar s'ha de registrar a dins un cens, que és el que s'està creant ara. Per què? Per assegurar que una mateixa persona no voti tres vegades.
Llavors, aquest cens només... rigor amb el procés... Amb aquest cens només estarà format per les persones que s'apuntin. Correcte, clar, les persones, és la seva voluntat de voler-hi participar o no, nosaltres no podem obligar ningú. El que sí que podem fer és explicar què és això i en què consisteix i a partir d'aquí doncs, fer una campanya que arribi al màxim de gent possible per tal de que aquestes persones s'apuntin doncs, i vulguin formar part d'aquest registre per tal de participar, no només en aquesta ocasió, sinó en les múltiples ocasions que es puguin preguntar o fer consultes a la ciutadania de les múltiples qüestions que puguin sorgir. Molt bé. Ens alegrem de que ens pugui acollir aquesta família, però sí també volíem fer un comentari peu de pàgina, que és que no entenc per què s'han de fer publicitat d'aquestes coses quan en aquest cas només ve una família, perquè o sigui, ja sé que és informació, però em refereixo de que, ostres, donar aquesta, suposo que aquesta gent el que ha de tenir és el màxim anonimat possible i el màxim doncs, discreció. O sigui, nosaltres ens alegrem moltíssim i ho seguim i donem tot el suport del món, però ja ho hem dit alguna vegada, que aquestes coses creiem que són molt delicades i... No, sens dubte, però jo penso que cadascú de nosaltres en farà... No t'ho dic pel comentari que has fet ara, sinó en general. No, però és corresponent, Marc, jo penso que no farem una nota de premsa, ni els anirem a rebre, ni farem res, però bueno, jo penso que sí que és important saber nosaltres, doncs, que hi ha una família... Sí, jo he fet el comentari en general, perquè també ho he dit diverses vegades, també a l'Ajuntament i a altres llocs. O sigui, aquestes coses s'han de fer i pensem que està molt bé el que s'està organitzant aquí, tal com està doncs, organitzada també la societat, que penso que també és un pas molt important, les diferents entitats que hi col·laboren i que tots els grups polítics hi col·laborem, però no us dic per aquest comentari que s'ha fet, sinó dubte, perquè... Que s'ha de tindre molta discreció i que no hem de fer una difusió ni fer cap rebuda ni res. Perquè a vegades sí que hi ha hagut notes de premsa, no d'aquest Consell, però sí que hi ha hagut notes de premsa explicant coses, i només és aquest comentari que fem com... D'acord, jo crec que tens tota la raó, crec que no s'ha de fer difusió, però bueno, penso que comentar-ho aquí al ple, doncs bueno, està bé. I llavors, des més, suposo que demà ja escoltarem les novetats de la fira. I... No tindràs l'oportunitat. Ah, no? No, és que hem canviat una mica el... Ah. Ho sento, eh? Ostres, doncs em sabria greu no saber-les, per tant, si les podries explicar una mica... Ho veuràs, farem una visita guiada a la fira. No, conyes a part, hem canviat el format de la fira perquè veiem que si aquí quan venia el president agafàvem a tots els invitats en aquesta sala, parlava la presidenta, parlava l'alcalde, parlava el president i parlava jo i tots quasi dèiem el mateix i perdíem una hora. I crec que és molt més interessant que aquesta hora la dediquem amb els firaires, perquè sempre acabem malament, no acabem de visitar la fira, el que passa que ens sortim malament perquè el president ens arribarà mitja hora més tard, haurem de pedalar una miqueta més. De totes maneres, deixem aprofitar, les novetats aquí són poquetes, hem ampliat una miqueta el que és l'espai del sector de l'automòbil, hem ampliat una miqueta que és l'espai del sector maquinària agrícola, com a novetats doncs, hi haurà una exhibició 4x4, una prova d'habilitat amb tractors, i si voleu ara compleu, si està obert, aquí hi ha una exposició de bonsais que és maquíssima. Gràcies. Molt bé, gràcies. Espera, hi ha un tema que volia dir al conseller. S'estranyava que no preguntessin pel tema dels SATs. No, bé, bueno, hi ha hagut el concurs, hi ha dues... Em sembla que s'ha publicat? Sí. Jo em sembla que en 15 dies la primera ja estarà en disposició de treballar i la segona més o menys... estarà al caure, perquè una podia incorporar-se immediatament i l'altra no, però bé, en qualsevol cas és una qüestió de 15 dies, un mes, com a molt les dues, eh? Molt bé. Sí. Estem contents d'haver resolt el tema, eh? Sí, bueno, és un part difícil. No sé, des del grup de Convergència, no? Des de la CUP? Endavant. Bé, comentar el tema del reglament de participació als plens i a les reunions del Consell d'Alcaldes, segons em va informar el secretari, ja estava en funcionament, i el que volíem demanar és, nosaltres també ho farem, però sobretot que el Consell Comarcal com a ENS en faci difusió, i avui hi ha hagut una primera participació no prevista, però esperem que creiem que és positiu que qualsevol persona de la comarca o qualsevol entitat pugui participar de la política
tant a tots els municipis com en aquest cas a la política comarcal, i esperem que això cada vegada sigui més assidu, ja no que ens acostumem nosaltres, sinó que la gent s'acostumi a vindre aquí, que al cap i a la fi és la casa de tots, i a participar, a fer propostes i a debatre el que faci falta. Ja està? En aquest punt sí. Sí, vale. No, bueno, res, sí, estarem a el que esdevingui, vull dir, farem la difusió que ens heu demanat i bé, a partir d'ara, doncs, els plens ordinaris demanarem si hi ha algú en el públic que una vegada acabat el ple vol intervenir. I sobretot el tema de difusió dels tempos per presentar propostes. Sí, sí, del que fa el reglament, una miqueta i buidar el contingut de manera atractiva perquè la gent ho puguin valorar. Cap problema. Gràcies. Bueno, ja continuem amb la presidenta. Amb el tema del cens de participació, sí. La governança, això, nosaltres vam vindre a la convenció i el que sí que volíem saber és una mica els tempos, de quina previsió teniu, de quan durarà que la gent es pugui apuntar al cens, si serà continu que la gent es podrà anar apuntant, sí. I hi haurà un punt en concret que ja es començarà a fer la participació, una mica els tempos. El registre, com que el que volem, nosaltres som conscients de que quan s'obre un cens d'aquestes característiques no hi ha un boom, i no corre la gent a apuntar-se tothom de cop, sinó que és mica en mica, a mesura que se va coneixent l'aplicació i se'n sent a parlar, i doncs la gent comença a intervindre i a participar. Clar, la participació és una cultura, i fins ara no la teníem, per tant, és una qüestió de mica en mica. Entenc que hi haurà un mínim a partir del qual ja es podrà començar a fer les votacions, no? Si tenim ja es pot. O sigui, quan s'apunta algú ja pot... En el moment en què una persona que es registri amb el cens, i quedi censada, diguéssim, dins d'aquesta base de dades de participació, ja pot efectuar, doncs, les votacions, en aquest cas, aquestes 21 propostes que vam... Una altra coseta molt petita. Sí. No, és això, eh? O sigui, ja els trobarem... A la fira hi són. O sigui, anar-se apuntant en aquest cens es podrà apuntar tota la vida, mentre vagi donant tot això, perquè el que dèiem, aquest cens no només és per aquesta participació, pot ser per altres participacions. En el cens, el programa ens permetrà que un municipi utilitzi aquest cens i faci consultes en el seu municipi únic, per tant, apuntar-se en aquest cens és una cosa positiva i que penso que tothom hauria de ser-hi. En aquestes 21 propostes del procés participatiu que vam engegar, es podrà votar fins al 30 de juny d'aquest any. Però en aquesta consulta... En aquesta consulta concreta d'aquestes 21 propostes. Val? Llavors això, ningú diu que més endavant vagin sortint més propostes de votació per part del Consell o que o en algun municipi de la comarca també utilitzi aquest cens. Correcte. I entenc que la jornada de participació, perquè hi havia molta gent que es va apuntar i no li funcionava això, entenc que aquesta gent s'ha de tornar a apuntar o ja estava o ja està dintre el cens? Jo crec que s'ha de tornar a censar, perquè... Sí, però es va fer a través del correu electrònic i ara s'ha de fer a través del DNI, perquè el cens s'ha de fer... És a dir, el cens no va lligat un correu electrònic a una IP, sinó que va lligat a una persona física i l'única manera de relacionar-ho i creuar la dada és amb el DNI. No, si per tant, sí, perquè d'aquesta manera doncs, tindrem un cens completament rigorós que ens permetrà doncs, ser el màxim de clars i de prestigiar la participació en si al final. Perfecte. I l'última cosa per la presidenta, el tema dels menirs. Sí. Val? Entenem que començarà, suposo que es farà durant aquest any la primera fase, sí. Es farà en breu el que hi ha a calent. A partir d'aquesta primera fase ja hi ha el projecte per fer les següents fases, encara que no hi hagi pressupost o encara s'ha de fer fins la part de musealització, el projecte de musealització. Hi ha projecte, el que passa que avui precisament doncs, l'arqueòleg ho ha explicat, és un projecte obert perquè no se sap l'estat en què es trobaran ni les intervencions que s'hauran de fer. De moment doncs, tenim una primera aproximació, un primer treball de camp i la primera fase és aquesta, no? D'uns treballs de consolidació de les estàtues menhir in situ, val? Que és diferent, un menhir d'una estàtua menhir. Avui a la roda de premsa precisament ens ho han aclarit, un menhir n'hi ha moltíssims, no deixa de ser una pedra llisa, en canvi una estàtua menhir és una pedra amb ornamentació, vale? És una estela que encara guarda aquest tipus d'ornamentació, és una cosa completament doncs, esporàdica i en un cas excepcionalíssim, en el cas del Solsonès, perquè em sembla que és l'únic lloc d'Europa que hi ha l'aglutinament d'estàtues menhir en un sol territori, en aquest sentit. Doncs la primera fase és això, de fer els primers treballs in situ i agafar-les i transportar-les. Vale? Aquesta és la primera fase. I a partir d'aquí, totes les fases següents es contemplen en el projecte, però és obert perquè s'haurà de veure amb l'estat
en què es trobarà. Tot i que també és veritat que avui a la presentació i a la roda de premsa s'ha explicat que la fase més costosa o més complexa és precisament aquesta primera, perquè és el moment en què les estàtues menhirs són agafades, recuperades, amb la precarietat, no, amb què es troben, de tant temps està a la intempèrie, i clar, prilla molt, doncs, de que no pot ser qualsevol persona d'agafar-les i transportar-les, prilla molt de que doncs es puguin malmetre, i per tant s'han de fer uns treballs que garanteixin que l'estat de conservació serà el òptim. El conseller d'Educació, la pregunta ja de cada ple, no, perquè no sé en quin estat està, no, sí, sí, vaig sí. preguntant el tema dels menjadors escolars, hi ha preocupació i sí, sí, sí. saber com estava el tema. En el cas del el concurs que s'hagi de fer, si s'ha debatut o s'ha preguntat a les escoles, a les AMPAs, sí. que poguéssim fer incorporacions, peticions, o com està el tema? Correcte. Bé, no he informat perquè encara no està del tot. O sigui, sí que està del tot, ja tenim el concurs acabat. Ara el següent pas que ja anàvem a fer, perquè sí que alguna escola s'ha interessat en... Ostres, ens el deixareu llegir abans de publicar-lo per poder... Bueno, sempre és normal, no?, que els docents i els que treballen a l'escola puguin aportar i segurament hi posaran una mica més, alguna cosa més que nosaltres. I les AMPAs també. Sí, correcte, correcte. Ja dic, ja el teníem. Passa que ahir dimecres ens arriba una nova proposta, que ja era una de les solucions que havíem pensat i que possiblement era la que més ens agradava. No era factible fer-la al Solsonès, no era factible fer-la a Solsona, i ahir ens va arribar una notícia que sembla ser que possiblement sí que es pugui. Però qual cosa, cop de freno de mà, trombo, i una derrapada, i no ho tirem encara perquè estem pendents d'aquesta informació, si és real, si es pot tirar endavant, i a partir d'aquí segurament hi farem alguns canvis bastant substancials. És el que hem dit sempre, vull dir, van arribant coses noves cada setmana i ens el van modificant. Entenc la resposta com un compromís des de l'equip de govern per la participació de les escoles i les AMPAs. De l'equip de govern no ho sé, meu sí. Com a mínim el debat, no?, de que puguin fer aportacions i es pugui debat. Sí, sí, ja dic, hi ha hagut alguna escola que s'ha... De fet, no ha sigut alguna escola, ha sigut alguna AMPA, gràcies per la correcció, que s'ha interessat i ho ha posat sobre la taula. Ostres, ens el deixareu veure? Sí, us el deixarem veure, està clar. Va, pel tema d'acció social, el tema dels refugiats, has comentat que el curs de mentors s'havia suspès per falta de pressupost. La pregunta és... Què tal havien anat les inscripcions? Perquè també hi havia el perill que no es fes per tema inscripcions. Sí, sincerament no n'hi havia gaires, però és que també va ser molt pim-pam, vull dir, va ser publicar-se i de seguida es va tirar enrere. Ens van dir que, bueno, que era per culpa del 155 i, bueno, i en principi ens van dir el setembre. Jo el setembre tampoc no ho garanteixo, perquè aquestes coses no sé. Val, però en aquest cas no tens dades? No, les tinc. Després, el tema de l'abocador, més que res una valoració, no? Ara sabem que l'Ajuntament de Solsona ha posposat el porta a porta, no sabem, en el meu cas no sé com està el PI, llavors una valoració de com veieu bueno, en aquest cas com a conseller comarcal, com veus, com està evolucionant això, si veus que s'està endarrerint molt, i perilla que les coses s'enquistin, el tema de la recollida comarcal també en quin procés està, no? Sempre està allò el caure i no acaba de caure, bueno, una mica com estan els tempos i quina visió tens de com està anant tot plegat? Sí. A veure, en tema de recollida comarcal, nosaltres vam demanar una subvenció per poder-ho fer i la Junta de Residus ens la va partir en dos, de la qual una fa molt temps que ens va arribar la resolució i l'altra, que és un ajut directe, bueno, entenc que també hi deu haver alguna miqueta de pel·lícula entremig, ells no ho acaben de dir, que hi ha alguna pel·lícula entremig de qui pot signar això perquè el govern està com està, ens van dient que està a punt d'arribar, que està a punt d'arribar i no acaba d'arribar. Penseu que l'estudi d'això és una miqueta complexa perquè entre altres coses s'ha de fer, per exemple, un estudi de mobilitat, o sigui, un estudi de la gent real que viu al territori, un estudi de la gent que hi pot arribar a viure i un estudi de mobilitat de tota aquesta gent. Això és... Un estudi de la que et pot vindre un cap de setmana i si no... Sí, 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 no, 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 és que això tot això s'ha de saber perquè has de treballar amb dades reals. Això per un costat. Per l'altre costat,
incidíem molt, apretàvem molt perquè, bé, per això que estava comentant abans, no? I parlàvem específicament, i que sembli que no, de porta a porta, no hi havia cap més paraula per allà al mig. El comentari va ser aquest, de dir, escolta, Solsona com ho tenen? Dic, bé, Solsona sé de què volint, o sigui, de moment em puc posar la història perquè hi ha un tema de xelleria també pel mig, això és el que diuen Solsona, vull dir, jo no estic a l'Ajuntament de Solsona. En el cas d'Olius, em sembla que a final d'estiu doncs, engeguen ja, també hem posposat per alguna cosa tècnica que hi havia, i el que vaig fer l'altre dia que ens vam veure amb l'alcalde de Cardona és que vaig demanar ara amb ell la tècnica i el regidor de Medi Ambient de Cardona, perquè és clar, haig de fer el trasllat de que, bueno, que comencen a posar fil a l'agulla, bueno, que amb el possible, doncs, si més no, que facin l'estudi, que ho tinguin tot ja preparat per engegar. O sigui, el que em deia aquell senyor, ja sé que tu, Marc, no t'ho creus, és de que si voleu ajuda, us demanem contraprestacions. I la contraprestació no era cap altra que aquesta, en aquest cas. Per tant, clar, jo li vaig dir, home, jo puc apretar molt Solsona, Cardona, hòstia, no sé fins a quin punt, no? O sigui, sé que puc fer-ho perquè també és normal que si tothom ja té activat un sistema doncs, que redueixi bastant el reciclatge, no tinguem un nucli, una zona bastant important d'habitants doncs, que ens estigui portant el mateix que està portant. Vale, estem més o menys igual que fa un any o fa sí, dos, sí, sí. Vull dir, no abans, no està avançant. No, l'únic avançat que Solsona ja té l'estudi i entenc que quan tinguin el tema de xelleria doncs, ells aniran per avançar. Olius engegarà ara i bueno, Cardona hem de fer l'esforç. I la comarca és això, de que una subvenció que el novembre ja em va arribar la primera part, estem al mes de maig i no ha arribat la segona. Però clar, no podem fer mitjà. A la segona, perquè bàsicament primer s'ha de fer l'estudi. Sí. És prou complex i com per fer un... També pot ser... O sigui, es pot començar l'estudi sense... Hòstia, començar una part de l'estudi, fer un contracte d'una obra global... L'ajuda és tota per l'estudi sol. És per l'estudi sol, sí. Sí, no, és que partir-la faré un mal de cap important. No, entenc que bueno, hem d'esperar que arribi l'altre i fer un concurs en PAC perquè una sola empresa ho faci tot, d'entrada. Ja està. Molt bé. Des del grup dels independents? No? Tampoc? Val, doncs en principi ja estaria només... Voldria fer un últim apunt i el voldria fer doncs, després de... del que s'ha escoltat en aquest ple, dir-li al portaveu del grup de Convergència i Unió que és difícil construir projectes complets amb argamassa tan precària, sense consens, sense versatilitat, ni flexibilitat, ni diàleg. És molt difícil de construir res. Si el que només importa és la façana i el contingut o la funcionalitat no és el que primi, és difícil que això tingui aguant i vagi a cap lloc. Res més, només això. Moltes gràcies i bona nit. Thank you.